Es calcula que a Catalunya hi ha 75.000 persones celíaques, de les quals, però, només 18.000 estan correctament diagnosticades. És a dir, 3 de cada 4 no saben que ho són. Són dades de l'Associació de Celíacs de Catalunya. Avui és el Dia Mundial d'aquesta malaltia, el que permet aturar-se uns minuts per conèixer com ho viuen els afectats. Tot i que hi ha molta més oferta de productes sense gluten que fa uns anys, la cistella de la compra és molt més cara i els restaurants encara tenen feina per fer. Només 5 restaurants del Garraf, per exemple, tenen la certificació oficial de ser establiment que segueix el protocol que dona total garantia als celíacs. Bona tarda. Avui ens volem aturar a parlar amb testimonis, amb persones celíaques, però també, per exemple, a nivell mèdic, amb el Consorci Sanitari al Penedès Garraf, per conèixer més a fons i en detall aquesta malaltia. És avui el tema de portada, però, com sempre, continuem també, per exemple, seguint la campanya electoral. La mobilitat dins la ciutat, els equipaments esportius o la recollida de la brossa han centrat part de les propostes que s'han pogut escoltar les darreres hores per part de diferents partits que concorren a les eleccions. Esquerra Republicana, Vilanova, per exemple, vol facilitar la connexió d'arreu de la ciutat amb el centre amb la rebaixa del preu del tiquet del bus urbà, mentre que el PSC de Vilanova situa la neteja i la recollida de la brossa com a temes prioritaris. Els republicans sitgetans, per la seva banda, volen crear una coberta a les pistes municipals de l'escola Miquel Utrilla. Més qüestions. Estem en període d'inscripcions als centres educatius. Els centres privats de la comarca estan notant un notable augment de la demanda per part de famílies que volen escolaritzar els seus fills en un sistema educatiu diferent al que dissenya l'administració catalana. L'arribada de noves famílies estrangeres al Garraf és un dels factors que poden explicar aquest augment de demanda. I des d'avui fins dijous arriba a l'Auditori Eduard Toldrà de Vilanova el projecte de cant coral Cantem. Hi participen alumnes de primer d'ESO d'alguns instituts de Vilanova. De forma vivencial s'apropen al cant coral, però també a altres valors com el treball en equip i la confiança i la posada en escena. Una de cada 4 persones celíaques no està diagnosticada a Catalunya. Per tant, tan sols 18.000 persones tenen aquest diagnòstic de les 75.000 que es calcula que hi hauria. Avui, 16 de maig, es commemora el Dia Mundial de la Celiaquia, una jornada que ha de servir especialment per localitzar aquests celíacs que no estan encara diagnosticats. Hem volgut conèixer a nivell mèdic què és i què pot provocar aquesta intolerància al gluten. El gluten és el responsable de la celiaquia, una malaltia que al Garraf poden estar patint unes 3.000 persones. Una dada que no es pot assegurar del cert, perquè tot i que hi ha estudis que xifren que entre un 1 i un 2% de la població és celíaca, només un de cada 4 estan diagnosticats d'una malaltia que s'origina a partir de la ingesta del gluten. Entonces, el gluten es un conjunto de proteínas que están en los granos del trigo, la cebada, el centeno, en algunas avenas también, y que tiene un secreto. El secreto del gluten es que viene del latín glutinis y esto es goma, engrudo. O sea, el gluten lo que hace es compactar y pegar, ¿no? Y el gluten tiene dos proteínas chiquitas adentro, que son la gliadina y la glutenina, que cuando están juntas le dan una viscosidad a la masa, que es lo que uno siente cuando está amasando el pan, con la harina de trigo, de cebada, de centeno. Una vez que llegan al intestino delgado, que es la parte de nuestro sistema que absorbe proteínas, vitaminas, nutrientes, pues es ahí donde la atraviesan y se encuentran con el sistema inmunológico, que es el segundo protagonista de esta entidad. Las detecta como un agente que nos va a hacer daño. Y hay una activación del sistema inmunológico de una manera patológica porque el gluten no debería dar este tipo de reacción. El paciente celíaco tiene una reacción inmunológica en el intestino que hace que se destruya el intestino porque al querer atacar el gluten ataca el intestino. En molts casos els símptomes són clars, però n'hi ha d'altres que no és així. Vienen con diarrea, pérdida de peso, baja talla, entonces tienen dolor abdominal, tienen vómitos. Esos son los síntomas clásicos que es muy fácil detectarlo, ¿no? Pero ¿qué pasa? Esta entidad lo que tiene que, al ser una entidad que es sistémica, porque el sistema inmunológico lo tenemos en todo el cuerpo, que resulta que el calcio no está bien en los huesos, o una mujer en edad fértil que intenta una vez y otra vez tener un bebé y lo pierde la primera y tiene un aborto la segunda, pues esta mamá igual tiene su intestino atrofiado y ese intestino no da abasto para dos vidas y elige la de la mamá. La sintomatología
sintomático lo vamos a buscar en las familias de un celíaco. Es decir, si hay una persona celíaca, buscamos al papá, a la mamá, a los hijos o a los hermanos, ¿sí? Porque tienen muchas más probabilidades de tener celiaquía que cualquier otro paciente. Tot i que la ciència està treballant per donar alternatives, a hores d'ara els malalts celíacs només tenen una opció: fer dieta estricta sense gluten. En el moment que uno quita el gluten, el intestino vuelve a renacer, las vellosidades vuelven a crecer y es una persona con las mismas características. Algunos toman un tiempo, unos 6 meses, 2 años, pero terminan siendo sanas en el momento que comparamos con otra persona. Las farmacéuticas están intentando ver cómo facilitar un poquito la vida de los pacientes que tienen este problema, la celiaquía. Pues la industria tiene cuatro grandes, para resumirlo, tiene cuatro grandes campos en donde trabajar. Pero a día de hoy, para que ese intestino esté normal, lo que no hay que darle es gluten a esa persona. Per cert, que al web de Canal Blau poden veure íntegrament aquesta entrevista amb la qual s'analitza la celiaquia des del punt de vista mèdic. Però aquesta és una malaltia amb un component molt social. El gluten el podem trobar en multitud de productes com el pa, els pastissos o la pasta. Són els més obvis, però també es pot trobar en embotits, en formatges o xocolates, per citar-ne només alguns. Això fa que treure el gluten de la dieta diària sigui una operació molt complexa. I tot i que hi ha restaurants que ofereixen opcions sense gluten, no sempre està garantit que no hi pugui haver hagut contaminació creuada. La filla de l'Olga va ser diagnosticada de celiaquia amb només 2 anys. Avui en té 20. Anys més tard, a ella també li van confirmar que era celíaca, perquè aquesta és una malaltia genètica. L'oferta de productes etiquetats sense gluten avui és molt més gran que la de fa 18 anys, però segueix tenint un preu molt elevat. I una dieta sense gluten és, avui dia, l'únic tractament de salut que poden seguir els celíacs. Els productes sense gluten han pujat a l'entorn d'un 12% i el producte d'una cistella bàsica d'un celíac a l'any són ara uns 540 euros més. Temps enrere la diferència era més alta, però ara, com que hi ha hagut aquesta inflació i tot ha pujat, diguéssim que segueix sent molt considerable. Tot i que s'ha demanat en moltes ocasions, ni a Catalunya ni a l'Estat espanyol no hi ha cap mena d'ajut com si caigués a d'altres països com ara Itàlia o França. Però mentre l'oferta de productes als supermercats ha augmentat, el problema més gran dels celíacs el troben als restaurants. A tot el Garraf només hi ha 5 restaurants que acrediten que no hi ha contaminació de gluten als plats de la seva carta. Per garantir aquesta seguretat alimentària, els restaurants han de seguir uns protocols amb els quals poden evitar que traces de gluten puguin estar en contacte amb aliments aptes per a celíacs. El fet que menys d'un 1% dels restaurants de Catalunya estiguin preparats fa que menjar fora de casa sigui un mal de cap per als celíacs, però una oportunitat pels restaurants que estan adaptats. Nosaltres a casa, en el cas de la meva filla, des de fa 18 anys, els amics és on pots anar tu, que hi anem tots, i a més que m'afegeixo jo també com a celíaca de família diagnosticada més tard, o sigui, som dos, ja ni us explico, la família. És evident, si anem tots a dinar fora, que hi hagi ofertes sense gluten. Tot i que hi ha restaurants que ofereixen opcions sense gluten, no sempre està garantit que no hi pugui haver contaminació creuada. L'Associació de Celíacs de Catalunya demana als gremis de restauració que facin el pas per facilitar l'adaptació de la seva carta amb garanties. Obrim ara bloc electoral. Els partits polítics multipliquen aquests dies els seus actes de campanya i acosten les seves propostes a l'electorat. En les últimes hores s'han pogut escoltar propostes en matèries com la mobilitat, la recollida d'escombraries i també propostes d'inversions. A la capital del Garraf, per exemple, el PSC assegura tenir clar que la millora dels serveis de neteja i la brossa són una prioritat. El PSC de Vilanova situa la neteja i la recollida de la brossa a la seva agenda de prioritats. Els socialistes vilanovins asseguren que en aquest darrer mandat el servei s'ha deteriorat de manera intencionada per part del govern municipal per justificar un canvi de model i aplicar el porta a porta. Una idea que, diuen, s'ha convertit en un rotund fracàs. L'alternativa que defensa el Partit dels Socialistes és, d'entrada, un reforç urgent i permanent dels dos serveis, una actuació a curt termini per millorar la imatge de la via pública. I, en paral·lel, plantegen l'obertura d'una nova licitació per a una recollida d'escombraries renovada de dalt a baix,
econòmicament sostenible, amb més personal, nova maquinària, nous camions i aplicant illes de contenidors intel·ligents per fomentar el reciclatge. Però no menys important és el model. El PSC no vol el porta a porta com a model general per a tota la ciutat. El que s'ha de fer és una nova licitació, i una nova licitació i un nou concurs amb diferents models, no? Adequats doncs, als diferents entorns urbans de la nostra ciutat. No és el mateix el barri de Ribarroges que el barri de la Marina, no? Que Sant Joan, que el Molí de Vent. No? I per tant, el model de la recollida de la brossa, de la recollida d'escombraries, s'ha d'adaptar a cadascun d'aquests barris. Però això s'ha de fer ja. El que no podem estar és 4 anys més doncs amb la situació de degradació de l'espai públic. No? I repeteixo, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP, si tornen a governar, i han dit que ells, el seu model, és el porta a porta. En l'àmbit de la via pública, el PSC també proposa iniciar la renovació de l'enllumenat públic de tota la ciutat per tal de garantir el seu funcionament i considerant-lo també com un element de seguretat i prevenció. Esquerra Republicana Vilanova considera que en l'àmbit de la mobilitat el transport públic és clau i és per això que vol facilitar la connexió d'arreu de la ciutat amb el centre amb la rebaixa del preu del tiquet del bus urbà. La voluntat de la formació és poder comptar també en un futur amb una flota de vehicles híbrids perquè siguin menys contaminants. L'ideal seria que fos gratuït, però això, tenint coneixement ja des de dintre de com estan les finances d'aquesta ciutat, doncs això pràcticament seria una quimera i en tot cas el que sí que s'ha de fer és un bitllet a preu assequible que faciliti aquesta mobilitat a tothom amb aquest transport públic per poder arribar a totes les artèries de la ciutat i sobretot doncs, les que estan encara més pacificades. L'objectiu dels republicans passa també per ampliar la freqüència de pas dels busos i el seu recorregut per poder arribar a tots els barris de la ciutat amb una reforma de les línies. Esquerra també vol millorar-ne la seva accessibilitat. És vital, primer que arribi a tots els llocs allà on ara no arriba, però a més la freqüència de pas. No podem estar en mitja hora perquè llavors, al final, Vilanova és una ciutat de 15 minuts, que de qualsevol punt podem estar caminant en 15 minuts, doncs el que ha de ser és una alternativa al bus urbà per les persones que tenen aquesta mobilitat doncs, també reduïda, que els hi afavoreixi, que els vehicles també siguin adaptats, que donguin una solució real a qui tingui necessitat i, per tant, les parades també han de tenir doncs, la conseqüent adaptació que puguin fer aquests vehicles a l'ús de les persones amb mobilitat reduïda. Esquerra Republicana de Sitges proposa crear una coberta a les pistes municipals de l'escola Miquel Utrillo. L'objectiu dels republicans és cobrir-les perquè els nens de l'escola tinguin un espai on refugiar-se de la calor i la pluja, però també per afrontar la falta d'espais esportius coberts per l'hoquei, el bàsquet o la rítmica. A més, Esquerra també vol que aquest futur espai, en cas de pluja, el pugui utilitzar la Jove de Sitges o la Colla Sardanista, però també altres entitats que necessitin fer esdeveniments. En aquest cas, l'espai tindria en ordre tots els requisits burocràtics necessaris que demana l'Ajuntament per fer actes al carrer. Per fer concerts, per fer música de teatre, activitats, sobretot de les entitats i les associacions, que són qui ho demanen més, i que a vegades la tramitació administrativa és molt complexa. Si aquí ja està preparat, és a dir, hi ha una memòria acústica, hi ha uns limitadors, hi ha tot el tema de la seguretat, si això ja està fet, serà molt més fàcil perquè les entitats i les diferents associacions puguin fer aquí les activitats que ells demandin. Aquests dies els centres educatius estan en matriculacions pel proper curs que ha de començar al setembre. Els que també ho estan fent són les escoles internacionals que hi ha a la comarca. Són centres privats que estan notant un notable augment de la demanda per part de famílies que volen escolaritzar els seus fills en un sistema educatiu diferent al que dissenya l'administració catalana i amb preus mínims a partir dels 1.000 euros mensuals. L'arribada de noves famílies estrangeres al Garraf és un dels factors que expliquen aquest augment. Aquesta escola internacional va començar amb una vintena d'alumnes en una aula a Sitges. Fa 10 anys es va traslladar a Sant Pere de Ribes i ara té quasi 200 alumnes i un pla d'expansió amb el que preveu arribar als 400 d'aquí a 5 anys. Un pla per duplicar la seva capacitat, i és que la demanda hi és. El nombre d'estrangers que arriba a la comarca no para de créixer, segons les mateixes immobiliàries, i aquest és un factor que afavoreix la demanda a les escoles internacionals del Garraf, amb noves famílies que a l'hora d'escolaritzar els seus fills prefereixen una proposta educativa plenament en anglès o en francès. Lo que estamos notando es que esta zona es muy popular para escoger como vivienda. Y lo que suelen hacer es que primero buscan el colegio
y luego buscan la vivienda. Y sí, hemos notado un aumento en las matrículas de este año de un 10-15%, algo así. La demanda per escolaritzar els fills en escoles internacionals arriba a aquests centres i també a les immobiliàries. En aquesta s'ha notat un increment de clients procedents d'altres països, europeus, llatinoamericans i estadounidencs. El canvi de tendència detectat és important perquè ara ja no només venen a buscar vivenda per passar-hi les vacances tot l'estiu. I les preguntes sobre escoles internacionals són habituals. Lo que sí que estamos viendo es una nueva ola, diríamos, de gente internacional que están llegando con su familia y ya para sentarse. Ya vienen, preparan sus papeles, quieren quedarse a vivir, vienen a escolarizar a sus hijos, mucho internacional, mucho en las escuelas inglesas, en la escuela francesa. Però la demanda no només creix per la via dels estrangers. També la població autòctona sembla que té cada vegada més en compte les escoles internacionals, on es pot cursar tant la primària com la secundària. En aquest centre representen una tercera part de l'alumnat. Segueixen la titulació britànica, que es pot homologar a l'espanyola, i sobretot l'augment de la demanda es nota en l'escolarització dels més petits. La gente local es un poco diferente, porque la gente local quieren que entren sus niños en preescolar, en P3, P4, y así hacen el curso de inmersión de inglés y llegan a primaria con el idioma más o menos conseguido ya. Al Garraf actualment hi ha 4 escoles internacionals, 3 a Sant Pere de Ribes i una a Sitges, que sumen prop de 1.500 alumnes. Fa uns anys la demanda per aquest tipus de centres es concentrava sobretot a la zona de Castelldefels. Ara ja es desplaça i el Garraf sembla ser un nou destí consolidat en aquest sector educatiu. Des d'avui fins dijous arriba a l'Auditori Eduard Toldrà de Vilanova el projecte de cant coral Cantem. Més de 700 alumnes uneixen les seves veus per cantar. Es podran escoltar, com dèiem, entre avui fins dijous en diferents passis programats a les 7 i a 8:45 del vespre. Hi participen alumnes de primer d'ESO d'alguns instituts de Vilanova. De forma vivencial s'apropen al cant, però també a altres valors, com el treball en equip, l'autoconfiança o la posada en escena. Es tracta d'un projecte pedagògic que fomenta la cultura i la música entre els joves de secundària, amb la professora de l'Escola Municipal de Música, Isabel Pla, com a directora artística. 7 centres de secundària de la capital del Garraf enguany hi prenen part. El repertori repassa aquest cop la història de la música i de l'art en paral·lel a través de grans noms de la història com Leonardo da Vinci, Frida Kahlo o Andy Warhol. Com dèiem, els passis comencen avui i fins dijous. I avui els esports, el resum de la jornada del cap de setmana de futbol comarcal, que ha tingut com a partit més destacat el derbi de segona catalana entre Cubelles i Sitges. El nom propi de la jornada, però, no és de cap d'aquests dos equips, sinó de l'Atlètic Vilanova de tercera catalana, en un partit vital per seguir fora del descens. El davanter dels vilanovins, Jordi Montesinos, va ser el gran protagonista del cap de setmana a l'anotar 6 gols, 8-0 va guanyar l'Atlètic a Montserrat Igualada, i 6 d'aquests 8 gols van dur la signatura de Jordi Montesinos. Espectacular actuació, de seguida tots aquests gols d'aquest partit ho repassen a l'Aldia Esports. Nosaltres tornem demà, com sempre, els esperem.